Hola, què tal, com esteu? Benvinguts una setmana més a Íntims. El nostre convidat d'avui estem acostumats a veure'l per damunt dels escenaris especialment, però des de fa 3 anys es dedica també a una altra cosa, a part de continuar mantenint la seva carrera de cantant, que és escriure. El seu primer llibre en vam parlar llargament ara fa 2 anys i mig, quan aquest programa es deia Molt Personal. Però avui estrenem aquest Íntims amb ell, amb un premi Ramon Llull a la butxaca. La novel·la, la darrera novel·la que ha escrit, la segona, ha guanyat aquest premi aquest any 2021. Anem a conèixer una mica més qui és en Gerard Quintana. En Gerard Quintana és tot un home del Renaixement. Les arts són la seva passió. Li agrada la música, l'escriptura, la lectura, la interpretació, i de tot això n'ha fet el seu modus vivendi. Va iniciar la carrera de periodisme a l'Autònoma de Barcelona i la d'interpretació a l'Institut del Teatre. Però el que el va llançar a la fama va ser la seva veu. Es va donar a conèixer per ser el cantant de la banda gironina Sopa de Cabra des de 1986 i l'autor de cançons com Camins, El Far del Sud o l'Empordà. Amb gairebé 25 treballs discogràfics realitzats i més de 200 cançons, ara ha fet un pas més i després de 2 anys d'escriure la seva primera novel·la, Entre el cel i la terra, hi torna amb L'home que va viure 2 vegades. Amb aquesta ha aconseguit guanyar el Premi Ramon Llull d'enguany, del 2021. Aquesta obra és un cant a la vida que desdibuixa les fronteres entre la realitat i la imaginació, entre les obsessions i els somnis, entre el bé i el mal, entre Déu i el diable. El protagonista veurà com s'esborren els límits entre la vida i la mort, com dues cares de la mateixa moneda. Home delicat, de gran sensibilitat, que es transforma quan puja dalt d'un escenari i que s'atreveix a fer realitat els seus somnis, en Gerard Quintana confessa que des de petit podia dialogar amb els llibres sense entrebancs. Es recorda a si mateix com un noiet tartamut que es va agafar a dues coses, la paraula i la música. Diu que durant més de 30 anys les cançons han estat el seu vehicle d'expressió i que ara, passats els 50 anys, ja ha viscut prou per poder escriure. Actualment també presideix l'Acadèmia Catalana de la Música. Avui coneixerem el Gerard Quintana més íntim. Gerard, t'has vist reflectit en aquest reportatge? Sí, som bé, eh? Les persones tenim molts angles, no? Aleshores, aquí n'hi havia uns quants, sí, en certa forma. Se t'ensenya... A mi m'ha agradat aquesta frase de com un home del Renaixement, perquè realment tu ets una persona que tot el que és el món de l'art, perquè aquí no ho hem dit, però també ets un gran aficionat a la fotografia, sí. que tot això t'omple, no? Omple la teva vida i n'has fet el teu modus vivendi. Al final l'impuls és el mateix. El que passa que són diferents llenguatges. De vegades sortir del llenguatge que t'és propi, el que estàs acostumat, o que ja fas per inèrcia, en certa forma, i entrar en un altre i aprendre els mecanismes i aprendre com funciona aquest altre llenguatge, ja sigui la fotografia o la mateixa escriptura, quan parlem d'una estructura més de novel·la que requereix uns altres recursos, no? Et renova també la mirada sobre allò que fas sempre. Vull dir que sí, quan érem els jovenets ja m'agradaven aquests personatges tan tastaulletes, tan transversals, no? També, en certa forma. Recordo d'haver vist, quan encara hi havia 2 canals a la televisió, d'haver vist aquella pel·lícula de James Dean, A l'Este de l'Eden, basada en una novel·la de John Steinbeck, i després... quedava fàcil. Amb Natalie Wood, si no m'equivoco. Sí, exacte. I després llegir la novel·la al cap d'un temps i adonar-me que havien prescindit a la pel·lícula del personatge més interessant, que és precisament un home amb molt coneixement, amb molt bagatge, amb aquesta pàtina d'alguna forma renaixentista i que d'alguna forma també és un referent per al personatge de James Dean, no? Van simplificar-ho, però es van deixar el millor. Tot i així va ser una pel·lícula boníssima, no? Gerard, ara has publicat aquest segon llibre, L'home que va viure 2 vegades. Us haig de confessar que estic a la meitat, encara no l'he acabat. Llavors no et puc dir, de moment vaig molt enganxada. Saps que t'ho vaig dir a la primera entrevista, que el teu personatge d'en Patxi a mi em va fascinar absolutament. Sí. Sí, em va agradar moltíssim la primera novel·la. Ara aquí estic també enganxada, però vaig per la meitat justa. Però podem dir que aquesta novel·la, la segona, t'ha portat a Premi Ramon Llull, que es diu aviat això. Bé,
va ser una sorpresa, en part, i una satisfacció, evidentment, un reconeixement, no? Una sorpresa perquè la vaig presentar pensant que potser la tendència, diguéssim, no era la que normalment el premi havia estat reconeixent durant aquests darrers anys, no? Més a prop potser de la novel·la històrica o novel·la periodística, gairebé, no? A partir d'uns fets reals que es recuperen i per posar en valor un personatge o aquell moment històric, no? I el meu, més aviat, és un llibre més fantàstic, o podríem dir més a prop d'un realisme màgic, no? Aleshores vaig pensar, en aquest 2020 que vam tenir tant temps per pensar i fer coses que no havíem fet mai, vaig pensar, la presento, però... Després, per altra banda, els premis, una vegada la Maria del Mar Bonet em va dir a Mallorca, als Jardins de Raixa, quan m'estava ensenyant el seu món interior, em va dir, el premi només el dona el temps, l'èxit, només el diu el temps si al cap de 30, 40, 50 anys no segueix tenint valor i continua emocionant a la gent, no? Aleshores veurem on, si aquest llibre té èxit o té aquest reconeixement. De moment té el del jurat del Ramon Llull, que em mereix tot el respecte i que bé, em van transmetre l'entusiasme amb el qual van premiar aquesta novel·la i estic molt agraït. Per què et decantes pel realisme màgic? Precisament a l'anterior novel·la vaig construir la ficció fora de mi, un personatge, el Patxi Saura de Bilbao, que arriba l'any 50, el llibre comença el 52, no? O sigui, una realitat que jo no havia viscut, no? En certa forma. I tota aquella ficció la vaig vestir, o vaig buscar la versemblança també, en la construcció d'un context històric molt documentat, molt detallat, molt ajustat a la realitat. I en aquest he volgut girar el mitjó, no? I que la versemblança no depengui d'aquest realisme tan acurat i tan detallat, i poder, precisament, que era una de les voluntats meves, qüestionar la realitat, també, no? Allò que donem per fet sempre i que ens sembla que és el normal, però no deixa de ser una construcció, com diu un dels personatges en el tercer capítol de la primera part, la realitat és aquella invenció comuna, aquell acord en el qual decidim que això és així, igual que l'or té el valor que té, perquè hem decidit que té aquell valor en si mateix, és una pedra com una altra, potser més lluent, no? I tot aquest moment en el qual sentim, jo sento que és un moment xarnera, no? Un moment en el que hem de reescriure, reformular la realitat, perquè la que tenim i la que teníem, alterada sobre per aquesta situació de pandèmia, no era sostenible, no és sostenible. Fixa't que ens acostumem a tot. Han mort 2,5 milions de persones, o potser més, en un any, no? I hem aturat el món, mai ho havíem fet, no? Però és que abans estaven morint 2 milions de persones al dia al món, de fam, i no aturava el món, perquè no era el nostre món, no? Aleshores, d'això parlo, d'aquesta realitat, no? D'una altra manera, a un nivell simbòlic, a través d'un personatge que té una vivència en la qual perd tot el que era valuós per ell, i d'aquesta forma, per recuperar-ho, igual que els mites dels grans llibres, de fet en aquest llibre hi ha molta mitologia per fer de mirall entre aquesta doble realitat, la ficció que creem i que convertim en arquetips gairebé per formular el nostre món i la vida de les persones, no? I després, doncs, a partir d'aquí, aquest personatge fa el seu recorregut, que no deixa de ser, si et fixes, el mateix de la base de la nostra cultura i literatura, vull dir, el mateix que feia Ulisses a Odissea d'Homer, no? Aquell voler tornar a casa, voler tornar amb la seva família, voler tornar amb els seus, i no deixa de ser aquesta història. Aleshores, és un llibre, això, que he intentat agafar l'essència, no? No només personal, del personatge a través d'aquest alter ego, que és el Salvador Martí, que és aquell que podria haver estat jo si hagués pres unes altres decisions en la meva vida, aquell i sí,
I al mateix temps, doncs, aquesta construcció comuna, com deia abans, no?, de la realitat, amb aquests arquetips i amb aquest simbolisme que no és hermètic i que, com que és comú, ens permet avançar en el llibre. No sé si coincidiràs, però si ho recordeu, fa un parell de setmanes entrevistàvem en aquest mateix programa el Vicenç Villatoro, i ell ens deia una cosa que m'hi has fet pensar, ara faig un petit incís, que deia: les grans decisions de la vida són marxo, torno, i si marxo, i si torno, com hauria estat la meva vida, no? És una mica aquestes petites decisions familiars o personals que et porten per un camí o per un altre, que canvia absolutament la teva manera de veure la vida i de viure. Sí, és una mena d'efecte papallona intern, no? Un petit gir, una decisió diferent, un canvi de direcció en un matí de la vida, i et porta segurament a no conèixer aquella persona, a no trobar-te en aquella situació, a no descobrir allò que farà que, o a descobrir-ho, que farà que la vida vagi per una altra banda. És així de màgica, i alhora de fràgil, i alhora de incontrolable, no?, la vida, malgrat que em sembli que està escrita. De fet, hi ha moments en la vida, molts, en els quals ens enfrontem a les nostres pors, als nostres racons amagats. Freud deia que el subconscient és allà on amaguem el dolor, no? I anem amuntegant, en certa forma. I en els somnis és quan ens enfrontem, en aquest subconscient, no? En aquest món que és a sota la superfície i on no tenim el control de les coses. Per això, de vegades, els somnis són més intensos que la pròpia vida, no? Perquè no tenim el control, no estem en la nostra zona de seguretat, no podem apartar-nos de les coses, ens sorprenen, no? I aquest llibre té molt d'això, també. Jugo amb aquestes dues bandes, amb els sentits, en aquest món onídic, on es refugia el personatge, on se n'adona que per trobar la família que ha perdut, l'únic espai on la veu, on la recupera, és quan somia, no? Després comença a treballar per viure a dins dels seus somnis i acaba pensant que l'altre és el que està despert, no?, en un moment donat. I també amb la literatura, amb tots els referents literaris i aquests poetes que l'acompanyen i que van ressonant al seu cap, no?, que no deixa de ser també un món que considerem fora de la nostra realitat, no?, o de la ficció, la imaginació, que a vegades serveix per explicar millor que la pròpia realitat, no?, la nostra vida. És allò que diu el campaner, el personatge del capítol El Boig, quan li pregunta el protagonista, Salvador Martí, citant a Unamuno, qui és més real, no?, el Quixot o Cervantes? I podem concloure que és el Quixot que és més real, no? Cervantes és l'autor, va escriure més coses, la seva realitat sabem algunes coses de forma general, no? La gent sap que va estar en una batalla, que va ser presoner, que va perdre una mà, que va escriure el Quixot, entre altres. Però el Quixot ha passat a formar part de la nostra construcció del món, no? Fins i tot adjectivem amb el seu nom, no? I diem que una cosa és quixotesca, per exemple, no? O una persona, o una situació. Ens ajuda a mostrar aquest límit, no?, entre el que som i el que voldríem ser, entre el que somiem i el que vivim, no?, quan no somiem. O sigui, el llibre està amarat d'això, i és un exercici per de la mà del lector acompanyar-lo buscant la versemblança en aquesta inversemblança, en aquest impossible. Està construït també d'una manera original, però no tant, perquè l'estructura que jo m'he imaginat més aviat és la d'una òpera o una tragèdia gairebé grega, no? Els tres actes, no? Les tres parts, amb una obertura, una introducció al començament, on mostro gairebé, podríem dir, un final, no?, i amb una mena de coda, una mena d'epíleg final, que és aquest capítol que es diu L'altra vida, i que tenc un cercle. Bé, hi ha molta geometria, diguéssim,
oculta, però d'alguna manera també llegible, no? En el llibre, en la construcció de l'estructura. Precisament en el primer llibre que va fer en Gerard Quintana ens explicava que ell havia estat absolutament obsessionat amb els seus personatges, que havia viscut al costat dels llocs on estaven aquests personatges. Aquí has fet exactament el mateix? O al ser un món molt més oníric has passat més davant d'aquest detall? O has volgut també endinsar-te en aquesta realitat entre el somni, la realitat, la ficció? No, la diferència és que, evidentment, els personatges, quan escrius, acabes coneixent-los millor que la gent que t'envolta. Saps el que callen, el que no diuen, el que imaginen, les seves fantasies, el que somien. I això la gent de l'entorn molt sovint tampoc ho explica, no? I sents la seva veu, sents la seva olor, la seva presència. És molt màgic. En aquest llibre, els personatges els tenia dins meu, per dir-ho d'alguna manera, no? I la majoria, tot i ser alguns personatges fantàstics, personatges impossibles, els he construït a partir de gent que he conegut, o la realitat i l'experiència viscuda és una mica com el fang, no? Amb el que després pots moldejar, pots modelar, i pots exagerar, i pots construir. I ja et dic, per mi ha estat un joc en aquest sentit, perquè aquí dins hi ha molta gent que he viscut al llarg dels anys i que m'han servit. És com si els hagués triat d'actors i els hagués posat una disfressa al damunt, no? o un rol, no? I a més un rol arquetípic molt sovint. I per tant no em cansaré mai d'ell, perquè és part de la meva vida també. Part de la teva vida com el pseudònim amb el que et vas presentar en aquest premi, que és Pere Ponsatí, sí. Que no deixa de ser un homenatge doncs, també a l'amo de la llibreria Geli, que en vam parlar l'altra vegada, també no, on tu passaves tantíssimes hores d'adolescent. Sí, és un doble homenatge, perquè el protagonista, Salvador Martí, també escriu amb aquest pseudònim, Pere Ponsatí. Aleshores, aquest joc de miralls compartim també el pseudònim. Pere rodeja Ponsatí, el meu oncle, el meu tio Pere, aleshores he agafat el seu nom i el seu segon cognom. No, no em cansaré mai en aquest sentit d'homenatjar-lo, no? Pot ser una constant, pot sortir d'una manera o una altra tots els llibres que faci, perquè ell és la... El meu pare era un gran lector, però el meu oncle era un compilador del coneixement i amb ell vaig aprendre i compartir moltes coses, i la llavor de tot està allà, en aquells anys, en aquella llibreria que fa poques setmanes sí. Ha fet 142 anys i que ara bé, porta el meu cosí, en Pere Rodeja. No? Aquella biblioteca dels llibres perduts, del Zafón a l'ombra del vent, no? Aquella biblioteca d'Alexandria que descriu molt bé Irene Vallejo en el llibre L'infinit dins d'un jonc, no? Aquells espais de saber, no? De coneixement, de llibertat també, perquè són infinits, cada un és una porta, una finestra a través de la qual pots arribar on potser no arribaries amb les teves pròpies possibilitats físiques, no? On pots ampliar el teu univers. No? Tot això em ressona sempre i penso sempre en aquella llibreria on el meu oncle va arribar a tenir 200.000 llibres en estoc i on deia en secret i en veu baixa: si algun dia algú es queda tancat aquí, podrà entendre-ho tot, no? Cada vegada que entrevisto en Gerard Quintana, és la segona vegada que ho faig, de tots els personatges que passen per aquest programa, hi ha una cosa que em crida molt l'atenció, que és aquesta manera pausada que té de parlar, aquest to serè, que fa pensar en un món interior molt profund i que crida l'atenció, perquè després, quan et veus dalt de l'escenari amb aquesta força i amb aquesta imatge, doncs és com un contrast de somni i realitat, no? I et deixa, sí, et deixes endur amb la teva conversa, no? És una manera que tens de fer, que m'imagino que és així sempre, però entrevistant-te sempre passa, perquè és la segona vegada, la primera vaig pensar, no sé si tenia el dia així més calmat, però veig que no, que la teva manera de fer és així calmada i després de cop i volta puges a un escenari, et vens amunt i ets una altra persona, un altre personatge, que t'has creat a tu mateix i que segueixes sent tu, no? O potser allà esclata el volcà, no? Vull dir, el volcà està latent i allà el deixo anar. No ha sigut sempre així,
durant molts anys, o durant uns anys de joventut, infantesa, més aviat, el cap m'anava molt de pressa. Un dia vaig conèixer un home a la muntanya, vivia sol, feia molt temps, i d'alguna manera em va mirar els ulls i em va veure dins i em va dir: ui, tu no ets tan tranquil com sembla. Aquí dins hi ha un cable d'alta tensió saltant d'un costat a l'altre, però en tens el control, no? Jo en aquell moment de joventut, que m'entrebancava molt sovint, hi havia un punt de tartamudesa gairebé, la meva ment anava a una velocitat i jo no la podia seguir, vaig començar, i sobretot a través de la música, a compassar la meva ment amb la capacitat de comunicació, no? Cada cantant sobre els discos, cada síl·laba té un lloc al compàs, en el ritme, no? I d'alguna manera, bé, tinc aquesta possibilitat de conversar ordenadament, sense córrer, pensant que primer abans de la segona i de la tercera passa ve la primera, i a l'escenari doncs això es desborda, no? En certa forma, puc deixar-me anar, en certa manera. No és que aquí estigui contingut, però sí que estem bé, tranquils, i podem parlar amb enteniment, amb pausa, però sense perdre el temps. Una persona que parla amb pausa i amb enteniment, la vam entrevistar fa 3 o 4 setmanes, que és la Montse Barderi, i que ella també és escriptora, precisament aquest any ja és jurat del Premi Ramon Llull, també, amb qui en Gerard Quintana ha pogut dir una petita conferència, perquè ella m'ha donat permís, ha estat dinant avui a casa seva, i ho dic perquè, com sabeu, aquest programa s'emet per tot el circuit de televisions digitals independents i per totes les teles de Canal Taronja, però el gravem des de Televisió Sabadell Vallès, i precisament avui en Gerard ens acompanya perquè aquesta tarda té la presentació a la llar del llibre que li fa la Montse Barderi, que també és un personatge que ha fet una evolució molt espectacular en la seva manera de ser fins a arribar on és ara, que jo li deia la primera vegada que et vaig entrevistar, Montse, estaves aquí i és que ara estàs allà dalt de tot, no? I heu generat una sinergia també molt bonica, no? No sabia que seria jurat del Ramon Llull a partir d'ara. Sí. No m'ho ha dit. Sí, home, clar, jo conec molts creadors que són gent infinita, però després hi ha el fet de mostrar-ho, no? De voler d'alguna manera explicitar-ho, comunicar-ho. La feina d'escriptor és molt solitària i de vegades penso, jo estic més o menys acostumat als directes, a les gires, als escenaris, però de sobte penso en algú que es passa 1, 2, 3 anys tancat escrivint en solitud i de sobte ha de sortir al món, no? I ha de viure d'alguna manera aquesta exposició, aquest contrast brutal. Ha de ser, ho entenc, ha de ser difícil. I en aquest cas jo crec que la Montse l'únic que ha fet és treure's pesos de sobre i treure vels, no? I cada cop és més transparent. Jo també considero que està fent una trajectòria i un viatge interessant. Abans parlàvem, el dia que deixem d'aprendre, deixarem de fer, no? Ella em deia l'altre dia, m'ha agradat ara quan deies això, he agafat personatges que conec, gent que conec, i l'he estereotipat una mica i li he ficat una disfressa. Ella em deia: saps què, Montse, aquestes alçades de la vida, a partir dels 50 que tinc ja, jo hi ha gent que ja no la vull, que me la trec de sobre, o sigui, ja directament, abans aguantava, i ara ja dic: mira, saps què, no m'interesses, fora, no? No sé si tu també has arribat a aquest punt, Gerard. La Montse és radical, sí, en aquest sentit. A mi m'atrau allò que no em convé, de vegades. Ah, sí? Com el personatge que busca els límits, sovint, no? I busca, precisament, en aquells... què hi ha més enllà d'allà i per què allà... allò ja és més enllà dels límits, no? Aleshores, bé, també hi ha un moment en el que decideix abraçar-se a la poesia, quan recorda el que deia Jack Kerouac referent a la vida, i deia: tot ja ha passat abans, per tant tot ja és mort. Ell diu: doncs si tot ja és mort i tots som morts, anem a reviure el cadàver comú a través de la poesia, no? I aquesta voluntat, per dir d'alguna manera, de transcendir a través de tot això, ja és en aquest joc, no?
ja és precisament en aquesta mirada de transparència, perquè què és la poesia sinó el més real que existeix, no? Allà on no hi ha res sobre la vida i sobre moltes coses. Fins i tot per la Montse decideix que s'obre alguna gent. I a la poesia no. Aleshores, potser ell també diu que hem de trobar la poesia fins i tot en allò que no ens agrada, que ens desagrada, no? Doncs potser és així, no? I potser podem convertir fins i tot allò que no ens agrada i no ens convé en un fet poètic i té sentit, per això existeix. Hi ha un moment que dic que no hi ha delit, o sigui, no hi ha plaer sense dolor, i perquè l'equilibri existeixi calen els dos, no? En certa forma. Aleshores, també en aquest sentit... En això, aquesta descripció que fas de poesia m'has fet pensar en una pel·lícula, que és aquella de, que es veia fa anys i que es considerava com un referent del malaurat que ja es va suïcidar, doncs el protagonista, del Club de les Poetes Muertos, que ell deia, és que sí, la poesia ens agrada perquè som éssers humans, si no, no hi hauria poesia. I és cert, no? Perquè dius, la poesia on la trobes? Tu li preguntes ara a un adolescent, jo ho he fet, he preguntat, tu on trobes la poesia? I la saben trobar. La saben trobar, diuen, potser no em poso a escriure, però la sé trobar en aquella cosa que m'ha dit la meva àvia, la trobo en una cançó, la trobo... I és un exercici molt curiós de fer aquest, perquè et dona, doncs, l'essència d'ésser humà, no? Sí, l'ésser humà. Aquí també parla d'això, aquest llibre, i què ens diferencia dels animals, de les bèsties, no? Hi ha un moment que parla dels personatges i diu que el sexe i el concepte de sexualitat per la pròpia procreació la compartim amb els animals i fins i tot el de la mort, no? I la protecció dels seus cadells, etc. Però l'erotisme és el que ens diferencia dels animals, no? I en l'erotisme hi ha molta metàfora, per tant també hi ha poesia i d'alguna manera uneix aquests dos mons. Això ho diu el Baphomet, que és un diable, que és germà del protagonista, no? Aleshores, per això també ja és present aquest món més carnal, no? I aquest món més de l'accés i aquests límits també a través del propi cos. Que això també ja era la teva primera novel·la. Sí, els personatges s'expressen amb llibertat més enllà de, moltes vegades, dels límits morals, no? I això m'interessa, perquè m'ajuda a trencar aquesta convenció, aquesta realitat, com dèiem abans, i a intentar desmuntar-la i a superar-la fins i tot a través d'això. Sí, l'última vegada recordo que ens explicaves que el convencionalisme està bé, però que també està bé trencar-lo. Sí, jo crec que és necessari, no? Que ho veies imprescindible. Una altra cosa que també s'impregna dels teus llibres és la importància de la família. Ja sí, per bé o per mal, però és una cosa que tu portes molt a dins, també. Sí, de fet és la base de la societat, no? Que hem viscut. Tot s'ha construït a partir d'allà. I moltes vegades em pregunto si serà així en el futur. Hi ha gent que em diu, sempre, serà així la família, no? Però no sempre va ser així. Vull dir, en el temps, si mirem enrere, abans fins i tot de la societat romana o precristiana, i ens en anem als ibers, als indiquetes, i més enrere fins i tot, les tribus eren una altra construcció una altra base de construcció de la societat, no? I allà els fills eren de la tribu, no eren tampoc d'un o d'altre, no? Aquest concepte de família pot ser de moltes maneres. Bé, serà possible. Jo veig que els nostres pares i nostres avis vivien en parella 50 i 70 anys a vegades, no? Això no passa. Això no passa. Per què no passa? Què necessitem, no? Construir? O ha de ser així? No ha de ser estable? O potser és que la forma i la fórmula falla? Jo crec que hi ha un món per explorar i m'interessa molt. M'interessa molt perquè penso que tal com entenem la família, entenem la societat i entenem la realitat o la projectem en el futur, no? I en el fons aquest és un home que el que vol és recuperar realitat en certa forma, per tant el més important és aquest nucli familiar que ha creat i el qual vol tornar, vol arribar, i també hi ha aquest sentit simbòlic i metafòric, en certa forma. Tots estem esperant que tot torni a ser com abans, no? Però no, mai és com abans, tot i que... I ara menys que mai. Per això mateix. Aleshores, com ho fem? La vida ha de seguir,
hem de fer compatible amb qualsevol situació. Com vius aquesta realitat post-pandèmia, Gerard? Post-pandèmia, sí. Entre cometes, post-confinament, diguem-ho així. Post-confinament, sí. No sabem si preconfinament, suposo que no, tal com amb aquest horitzó de les vacunes i de la immunitat, no? Però la visc com tot, suposo que amb incertesa, també amb poca angoixa, perquè veig que més o menys la mirada que ja anàvem fent des de fa un any era encertada i es va complint més enllà d'aquells 15 dies. En 15 dies tots sabíem que ens enfrontàvem a un procés llarg que transformarà la vida, la realitat, l'economia, la societat, a nosaltres per dins també, no? Però creus que realment ens ha transformat per dins? Hem après alguna cosa de tot això? Perquè dèiem, canviarem, quan estàvem tots tancats, canviarem, i ara penses, no sé si hem canviat gaire. No vull dir que ens hagi millorat, dic que ens ha transformat. Ens ha transformat, millorat. Els processos s'han accelerat. Sí. La digitalització, per exemple, ara de forma massiva, tots treballem amb teletreball, impensable, però també, no només això, no? També la constància i la percepció que hem construït una manera de funcionar que és insostenible, que ha alterat tots els ecosistemes del planeta, no en queda un sense alterar, no? Els científics ens diuen que aquest és un dels motius pels quals la pèrdua d'aquest equilibri d'aquests ecosistemes, bé, és un efecte papallona, fan que les espècies, doncs, moltes desapareixin. A molts llocs del món han desaparegut gairebé un 60% d'invertebrats. La globalització tal com l'hem entesa, no? Com si el món fos una maqueta en la qual podem alterar les peces i podem prescindir d'algunes, i no és això, nosaltres formem part d'un equilibri. La nostra responsabilitat precisament és mantenir-lo, és perquè som conscients, no? Aleshores, estem mantenent com si tot allò fos nostre i fos una joguina i la podem trencar i ja en trobarem una altra. Ara mirem cap a Mart, no? Jo crec que estem en un moment que si hi ha història s'analitzarà de moltes maneres. I ara segurament hi ha una certa angoixa, un cert fartament, una tensió, i ho veus, ara intentes, doncs no sé, penso que també el fet d'estar tan sols i tant temps confinats, aïllats dels demés, ens fa estar dins nostre, i hi ha gent que hi està millor i hi ha gent que hi està pitjor. Has trobat a faltar molta gent, tu, en aquest període? Has trobat a faltar perquè no l'hagis pogut veure, no? Sí, he trobat a faltar gent, i he trobat a faltar gent que també ha marxat i que no hem pogut acomiadar, i no tots de Covid, sinó d'altres malalties. Això és horrorós. Sí, i d'alguna manera el que he fet ha sigut ocupar-me. Per tant, he conegut molta gent també, i estan aquí dintre, no? No ho sé, penso que sortiran coses bones i sortiran... Hem entrat a un procés que no sabem com evolucionarà, no sabem si crearà encara més diferències, no? Socials, de riquesa també. Jo crec que hem d'estar disposats a reescriure el món i a reescriure la realitat. L'eix econòmic també s'ha desplaçat amb més claredat que mai cap a Àsia. Per tant, ja no estem al centre del mapa, estem a un dels costats. Veurem com evoluciona tot això i veurem com evoluciona aquest moment també d'esclat tecnològic que s'ha accelerat i que molt aviat començarà a prescindir de les persones per fer treball, i la robotització dels treballs, de la feina. Això és... No hi ha fre possible. Per això fins i tot ja es parla de si els robots hauran de cotitzar la Seguretat Social, no? Per poder mantenir... Això no ho havia sentit encara. Jo fa poc, sí. Esclar, ens trobem davant d'uns anys en el que els fills del baby boom dels 60-70 es jubilaran. Hi ha molta més població gran que jove. La immigració se li posa fre, no? Quan hauria de saber que ocupés aquests llocs de treball i pogués compensar i mantenir tots els baby boom jubilats, no? En certa forma.
Aleshores, com es mantindran aquests equilibris? S'està pensant de tot, em sembla. Ara tot és possible, penso. Ens parla en Gerard de tot això i per trencar una mica doncs, aquest to tan profund de l'entrevista, m'agradaria anar-nos fins a casa seva, fins a Girona, i anar-nos a l'any 2015, on ell va presentar doncs, el seu desè disc acústic, si no m'equivoco, que va ser doncs, fent un homenatge a la seva ciutat, a la ciutat on va créixer, i també doncs, amb una de les seves cançons més emblemàtiques, Camins. Seguirem cantant, seguirem lluitant. Gràcies, Girona. Gràcies, Estrenes.
Bona nit, malparits! Seguirem somiant, seguirem lluitant. Sí, sí, seguirem. Seguirem ensorrant murs, no? Tots els que puguem. Seguirem eixamplant límits, tots els que puguem, també. Mai és tard per fer nous camins. Ha sigut emocionant veure aquest moment. Sí, perquè Girona, certament és en el teu espai, amb tota la gent volcada. Sí, a més saps que sota d'aquesta... just davant hi ha una placeta, davant d'aquest terrat, i aquest és el lloc... jo diria que gairebé on ens vam conèixer, la placeta del Sol i aquest final de la Rambla, on coincidíem diverses generacions, no? I d'alguna forma tots aquells som els que vam formar la banda. Aleshores hi havia com un cert tancament de cicle, no? I de sobte ser allà dalt del terrat, aquells peluts, qui ens ho havia de dir, no? Bona nit, malparits. No? Bona nit, malparits, sí. En Gerard Quintana, amb Sopa de Cabra, aquest 2015, doncs va començar aquesta gira de cercles que va durar 2 anys i que, segons diuen des del grup, no sé si encara és així, els va convertir en el grup de rock català més taquiller de la història. No sé si és encara aquesta xifra real, però en aquell moment ho veu dir. Jo això ho diuen més l'oficina i tota aquesta gent, però no ho conto mai, no? No ho sé, sí que el 2011 i el 2015, doncs, sí, va haver-hi un esclat. El 2011, en menys d'un mes, en 3 setmanes, entre els 3 Sant Jordis i els 3 concerts que vam fer, o 4, a Girona, Tarragona i les Illes, vam posar gairebé cap a 100.000 persones. Però precisament això és el que precisament també estaven fent ara els Charango amb la seva última gira, que es va veure com la de Sopa amb la Gran Onada, no? Es va veure esborrada del mapa per aquesta situació de pandèmia, però acabaven de vendre 100.000 entrades per la seva última gira. Jo crec que és bo que es trenquin els rècords, no? I aquest tipus de coses, que els anem superant. Això vol dir que anem fent camí, que anem avançant. Que anem fent camí, sí, que la música en aquest país cada cop té més talent. Les propostes emergents són d'una qualitat bestial, amb capacitat d'internacionalització, i penso en tota la gent que ha sortit, no només la Rosalía, sinó la Clara Peya, la Sílvia Pérez, la Rita Payés, un piló de dones, un piló de propostes de qualitat extrema que s'han de poder potenciar. Aleshores, bé, que la gent algun dia vingui aquí no per veure els grups del seu país i tenir bon clima i poder anar a la platja i beure cervesa de qualitat o a un preu, sinó per veure la música d'aquí, no? També. Jo crec que això és possible. I estem en bon camí en aquest sentit. O sigui, que saltin tots els rècords i els nostres i els anteriors quedin tots doncs allà, no? A l'hemeroteca. A l'hemeroteca, que és on començarem a trobar, bueno, les biblioteques i les llibreries els volem trobar perquè val la pena comprar-los, però és on trobem els llibres del Gerard Quintana. Però jo me'n recordo, i els que seguiu aquest programa i us agrada molt en Gerard Quintana, que sé que heu estat molt els que heu vist aquesta entrevista, que li vaig fer fa 2 anys i mig pràcticament, que em va dir, ara em vull dedicar a escriure, he passat els 50, tinc la maduresa suficient doncs, per dedicar-me a escriure, perquè ja tinc vivències per explicar i per crear, però cantar crec que ho deixaré una mica de banda. Res més lluny de la realitat. Gerard, com és aquest canvi d'opinió? No, al final deu formar ja part de mi, no?, cantar. Escriure sí que penso que hi ha moments en els que sentia que si... que per endinsar-me en aquella escritura constant i en aquella immersió m'estava perdent la vida. Aleshores ara ja no sento això, penso que la visc mentre estic escrivint, no?, i la revisc. Però la música crec que m'acompanyarà sempre. No... bé, no em fa res dir, doncs mira, anava equivocat. No, i a part ara fer una cosa, perquè he llegit a moltes entrevistes que t'estan fent aquests dies, que és buscar com... sempre l'heu tinguda. Sopa de Cabra sempre ha estat en contacte amb el públic i en connexió, però ara busqueu aquella connexió, mira, em ve a pèl el nom del programa, aquella connexió més íntima amb el públic, no? Aquella connexió total. Sí, també les característiques dels concerts que es poden fer ara, amb el tipus de restriccions, t'hi porten. Fan que... sí, és curiós, vull dir, si vingués aquí el Bruce Springsteen, podria posar el mateix públic
que qualsevol de nosaltres, no? Perquè aquests són els límits que hi ha, no? Aleshores, també això fa que els concerts siguin molt emocionants, també per la mancança i la falta de normalitat, no? I de sobte, com deia abans, i com comentava Leonard Cohen, no? La música és el llenguatge emocional de la majoria de la gent, la seva banda sonora, els records. I posar això en comú, viure en comú, sí que la música l'escoltem i ens acompanya i la podem escoltar amb auriculars o a casa quan estem sols, però viure les emocions en comú amb els altres és bestial i això agafa molta força ara mateix. Sí. Després que parléssim, aquella conversa, vau treure un disc que a mi m'agrada molt, una cançó, perquè trobo que ara, especialment el títol i el que es diu, és molt adient, no? Que és Farem que surti el sol. M'agradaria compartir-la també amb els nostres telespectadors perquè és en un vaixell, és en un horitzó com infinit, no? I amb aquesta cosa que està tot per escriure i depèn de nosaltres. Veiem-ne un fragment i de seguida ho comentem. Hi ha un humor a cada pas, però la gent no s'atura. La por i l'odi no els espantaran. Farem que surti el sol, els que ho han perdut. Que som el que fem, cantem cançons d'amor per fer que surti el sol. Farem que surti el sol pels que ho han perdut tot. Una cançó premonitòria. Sí, també el títol del disc era premonitori, no? La gran onada, i el dia de l'estrena de la gira, el 14 de març, va arribar la gran onada, però no la nostra, una que ens va passar per sobre a tots, no? Sí, hi ha una miqueta de d'alguna manera no havíem de canviar cap frase ni cap coma després del canvi, no? Que va suposar el confinament i la pandèmia. Per tant, ja hi havia una mirada, en certa forma, de cap a un món esgotat que havíem d'aturar i es va aturar. En aquest cas també la complicitat i el treball amb la gent d'Open Arms i amb l'Òscar Camps, tota la feina que fan al Mediterrani, en molts casos no tindríem constància de moltes de les víctimes si no hi hagués algú allà vigilant i observant, no? I amb la possibilitat d'evitar moltes d'aquestes víctimes i recollir-los del mar. Aleshores, hi ha una persona que admiro i respecto molt, que vaig conèixer de jove i després ens hem trobat algunes vegades. Ell és de Ribes de Freser i estava molt per Girona quan érem... Bueno, aquell moment en el que estaves fent d'esponja, que és el Dau Carbonell, investigador premiat per als seus treballs a Tapuerca, etc, etc, i que ell diu que si no tenim consciència d'espècie anem al col·lapse, no? Perquè els reptes del futur són d'espècie, ja no són de país o d'estat-nació, ni són particulars, no? Són globals. Aleshores, aquest és un pensament que tinc present, molt present. Tendim a fer dualitat de tot, no? En aquesta vida, els bons, els dolents, els nostres, els d'ells, no? Ells, els nosaltres, la vida, la mort, la felicitat, la desgràcia, i tot està trenat, tot va junt, no? No hi ha ells ni nosaltres, som tots, i hi ha reptes de futur que són planetaris. Bé, ho estàvem veient abans del confinament i els joves s'estaven mobilitzant arreu del món amb aquella icona juvenil que és la Greta Thunberg, no? Que d'alguna forma estava alertant perquè vivim tant mirant el rendiment i el resultat immediat que no ens adonem que hi ha gent que també té futur i que el vol viure. I bé, el futur és d'ells i l'han de reclamar i ha de ser sostenible.
Jo vull que els meus fills puguin veure un mar que no és un munt de merda, no? Tot té conseqüències. Aleshores, fins que no siguem conscients d'això i responsables, no... La vida no és un partit de futbol en el qual el teu partit és el bo encara que s'equivoqui i el teu defensa i el teu capità és collonut perquè és dels teus encara que sigui un trenca turmells, no? Empatia. Per això la literatura penso que és important, no? Llegir és adoptar la mirada d'un altre i posar-se en la pell d'un altre, no? I això és un exercici d'empatia, i això ens apropa més als altres i ens fa sortir de nosaltres mateixos i d'aquest egocentrisme, no? En el que a vegades és inevitable viure, perquè també estem en una estructura i una societat que no és fàcil, que ens fa... ens posa pressió, i a vegades pensem que la manera de treure-la doncs és fotent les culpes als altres, però són els altres qui molt sovint tenen la solució i ens poden ajudar i nosaltres podem ajudar-los a ells. Gerard, sentint-te, queda molt, molt lluny aquell jovenet que pujava als escenaris dient que el futur no existeix, que el que compta és el present. Ara és totalment al revés. Sí, és el cicle de la vida. El cicle de la vida. Exacte, ara et toca mirar des d'un altre punt. Diuen que fer-se gran és pujar una muntanya, no? La vida. Al començament pots córrer, hi ha prats, no? I després comença a ser més escarpat i dalt de tot gairebé has d'anar a poc, hi ha poc oxigen, t'has d'enfilar, hi ha abismes, però hi ha una vista, hi ha una perspectiva, pots veure lluny, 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 cosa que abans potser no podies fer. Mira, ara que has dit això de l'abisme, permeteu-me que ho faci. Un petó molt fort a la família d'en Sergi Mingote, qui també vam entrevistar, a qui estimava molt en aquest programa i que estan a dalt del cim, doncs va perdre la vida i mira, ara m'hi has fet pensar perquè realment va ser un cop molt dur. Gerard, què és el que t'omple la vida? Més enllà de l'escriptura i de la música i del llegir i del fer fotos. Qui m'omple la vida? Els petits moments, els petits detalls, veure com estan fetes les costures, no? de la pròpia vida. Veure les imperfeccions, ser un aprenent constant, pensar que no ho sabem tot, ni la ciència ho sap tot, està oberta, tot són hipòtesis, sempre pot sorgir una cosa que ens sorprengui, que alteri les nostres certeses i veritats. Això m'omple, l'imprevisible. Has dit els meus fills. Tens dos fills? Sí. Què esperen ells? Què els hi transmets tu de la vida? Jo espero que prenguin les decisions per si mateixos, saps? Donar-los eines, obrir-los la ment, que no es tanquin, que no tinguin por, perquè la por és un mecanisme que ens fa estar alertes, però també pot ser un fre que t'impedeix viure. I, en certa forma, doncs, parlem molt. De vegades em miren així com si estigués una mica dient aquest on va, no? Però parlem molt de com pot ser el món en el futur. Ara m'has fet pensar en alguna gent amb la que he parlat al llarg de la vida, alguns savis, no? I un d'ells, el Ponset o la seva filla, des de la mirada científica també, i el que ells anaven entenent, que em deien l'evolució de l'home passa per fondre'ns amb la màquina, per exemple, no? Fa molts anys ja. Bé, de moment la portem sempre a la mà o a la butxaca, no? Però més enllà d'aquest accessori amb el qual ja no sabem viure, ells parlaven també que a través de la medicina i de les pròtesis i dels orgues artificials que ens serviran per poder salvar vides i viure més temps, no? Que aquí s'obre una porta també, perquè si tu poses una pròtesi, per què no posar-la millor del que som en realitat? Aleshores, tota aquesta evolució, tot aquest anar-se superant, a mi això m'agrada parlar-ho amb ells i pensar que el que jo els puc explicar és el que jo he viscut, però no és el que ells viuran, no?
i a la velocitat que va tot plegat... Encara menys. A vegades em toca escoltar-los també, no? Més que no pas parlar amb ells. Has dit, intento que no tinguin por. Tu tens por d'alguna cosa, Gerard? Cada cop menys, però segur que sí, que hi ha coses que el dolor no crec que agradi a ningú, no? El patiment, sobretot. El Pep Cruz, un dia, l'actor, ens deia, en aquest mateix programa, ens deia jo ja no tinc por a la mort, i quan no tens por a la mort ja no tens por a res. Però sí que és veritat que molta gent diu tinc por a perdre la consciència, tinc por a tenir mal o que algú meu tingui mal, no? Sí, és una de les pors més grans. Sí, sí, la meva mare sempre ho diu. Una bona mort sense patir, saps? Sí. Ho compro. Ella el que té por és el patiment, a la dependència dels altres. Sí. No valer-te per tu mateix, ser una càrrega pels altres, no? En certa forma. Bé, la Nina Simone deia que ser lliure és no tenir por. Aleshores, siguem lliures. Siguem no? lliures al màxim possible. Sí, exacte. I per acabar, què t'agradaria fer, Gerard? Jo crec que és continuar com estàs, perquè trobo que la propera entrevista que et faci ja no sé de què serà, perquè ja després del Ramon Llull... però crec que et queden moltes coses per fer, perquè en el teu univers que ens demostres cada vegada que parlem amb tu, es veu que tens molt per donar, molt per crear. Sí, m'agradaria fer moltes coses. Sé que el temps que queda no és infinit i, per tant, he d'encertar a l'hora d'escollir cada una d'aquestes coses, penso. Aquelles no? petites decisions sí. que ara et marquen cada vegada més, és cert. Sí. Ara tinc una tercera novel·la a la vista, a més d'un altre llibre, que vaig avançant, però saps què m'agradaria fer abans de marxar? No d'aquí, sinó del món. M'agradaria fer una pel·lícula. Una pel·lícula? Sí, sí. Em fascinaria una pel·lícula. Crec que potser també tot és anar aprenent per fer això, per conèixer diferents llenguatges i poder ajuntar-los, no? Però jo crec que si donessis veus, de seguida et sortiria un paper, No, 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 però no protagonitzar-la jo, dirigir-la, fer-ho. Ah, dirigir-la. Sí, sí, crear un projecte i fer una pel·lícula. Això estic convençuda que ho pots fer. Igual que, jo què sé, em fascina, per exemple, Charles Laughton, l'actor, va fer una sola pel·lícula a la seva vida. Ja sé que és molt pretensiós això, perquè ja m'agradaria fer una pel·lícula així, però està entre les 10 millors de la història del cine, no? La nit del caçador. Una pel·lícula fascinant que recomano i que va més enllà del temps. No? Aleshores, crec que el cinema és una de les arts, potser és l'art, que ajunta més disciplines. No? La interpretació, el guió, l'escriptura també, no? la imatge en moviment, la fotografia, la banda sonora, la música... Aleshores, seria com el punt de trobada de tot el que he anat buscant i aprenent, en certa forma. Però potser falten 10 anys per això, amb una mica de sort, si aguanto, no? Fins home, esperem que sí. Sí, però... I una mica menys, que d'aquí 2 anys et volem tornar a veure i aviam si és parlant de la teva sí. pel·lícula, ens encantaria. No, saps? Sempre s'ha de ser humil, no sigui que t'escoltin els déus i diguin aquest què es pensa, no? Que viurà sempre. Com dic en el llibre, els déus els hi molesta a vegades, que ens creiem eterns com ells, no? Aleshores, diguem en veu baixa, no sigui que algú ens irriti. Fixeu-vos que el Gerard ha començat, com ell ha dit diverses vegades a l'entrevista, va tancant el cercle, diu que no ens escoltin els déus, com surt en el seu llibre, a la seva darrera novel·la guanyadora del Premi Ramon Llull 2021, L'home que va viure dues vegades. Jo us ho asseguro, estic enganxada, no l'he acabat. La primera em va entusiasmar, li vaig dir en directe, li vaig dir després, escolta, és una primera novel·la, la primera que vas fer, excepcional, amb un personatge que a mi em va recordar tu, encara que tu diguis que d'aquella manera, però jo et veia així, saps? Cadascú ens fem l'imaginari d'algú i jo et veia com el personatge del Patxi i aquí trobo que ens obres un món diferent, aquest món més oníric, no? I que també ens dona molt que pensar. Moltíssimes gràcies, Gerard. Com sempre, ha estat un plaer, de veritat, conversar amb tu i conversar amb aquesta calma, amb aquesta tranquil·litat i després veure't a dalt de l'escenari, a la teva Girona, a dalt del vaixell, doncs amb aquesta transformació que fas, que et creixes i que et converteixes en un déu, no? Que, amb permís dels déus. Moltíssimes gràcies per tot, Gerard. Gràcies, Montse. I a tots vosaltres, la veritat és que sempre parlar amb en Gerard Quintana és un plaer i ens enriqueix a tots. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció, fins la setmana que ve i sobretot, sigueu molt feliços. Adéu-siau.